per nostre volem treballar de valent en un pla on puguem col·laborar. O sigui, és un govern en minoria i nosaltres volem col·laborar primer en les prioritats. Les prioritats han de ser les socials, les mediambientals, les educatives i l'ocupació. Tinguem present que d'aquestes quatre l'ocupació és la que menys competències tenim i més xupem roba de les polítiques ocupacionals a nivell de Catalunya i a nivell de les empreses privades que s'atreveixin a invertir. Però que, en tot cas, sí que nosaltres hem tingut una dinàmica en els darrers anys d'influir i de participar en les accions d'ocupació. Però, atenció, els temes socials, els temes que afecten a les persones sense recursos, que ja no són una extrema minoria de la ciutat, sinó que són una minoria important, necessiten de polítiques actives. I això en el pla de mandat no ho hem trobat, és un foli perdut entre els folis, i si és cert, com em va dir l'actual alcalde, que s'havia de blindar les polítiques socials de l'anterior govern i que valorava positivament el que havien fet, jo també li dic que estic disposat i estem disposats a treballar en aquesta perspectiva. En el segon element, el medi ambient. El medi ambient no és solament la defensa de la naturalesa, és també un nou model productiu. I quan es parla de nova ocupació i quan es parla de creixement econòmic en el futur, no es pot entendre un nou creixement econòmic sense els temes de caràcter mediambiental. I per tant seria carca, i torno a repetir, seria carca, seria antic no veure. I també en el pla de mandat, el pla de govern, no figuren clares, nítides, polítiques mediambientals que són importantíssimes per a la ciutat. I no podem estar marejant la perdiu. Un crèdit d'un milió i escaig d'euros per mantenir i millorar l'actual incident. Un milió d'euros. Això, Targissa ho havia aprovat al gener, però ho havia deixat en suspens, pensant que la nova planta que el govern s'hi havia compromès, l'anterior, podia estalviar-nos aquest milió d'euros. Com s'està terminant, el pla de mandat sols parla buscarem un altre lloc. Ostres, no estem a temps per buscar l'oli, no estem a temps per anar buscant altres llocs, perquè dia a dia el tema dels residus serà un tema greu. Especialment una cosa que hem donat un salt qualitatiu, que és la recollida orgànica. No ens agafa la recollida orgànica enlloc. Necessitem un espai que pugui reciclar tot això. I per tant aquest és un tema de Girona i de tota l'àrea urbana. I en aquest sentit sí que val la pena deixar-se de prejudicis. I és allò, si hi ha quelcom millor, que es posi sobre la taula. Nosaltres ho acceptarem. Si hi ha quelcom millor, que us posi sobre la taula. Nosaltres no teníem unes especial ganes de fer-ho a Can Durà. Teníem la responsabilitat de que Can Durà era l'espai més adequat en la ciutat de Girona. Perquè la ciutat de Girona havia de donar exemple, ja que el 70% dels residus els generem nosaltres. Però si l'actual alcalde troba un altre lloc, suposo que en els mesos que ha passat ja l'hauria d'haver trobat, que el posi sobre la taula i en parlem. El que no pot quedar és en el llim, perquè això és com posar la merda sota l'estora. Acabarem entrebancant-se. El que hem guanyat amb anys ho podem perdre en mesos. I bé, i amb això estem, no? Tot el meu respecte institucional a l'alcalde. Això avui ho vull refermar. La nostra política mai serà deteriorar la persona, pensant que deteriorant la persona acabem amb l'alcaldia de Convergència i Unió. Per nosaltres, tot el respecte a l'alcalde ha estat la llista més votada i, per tant, la realitat ha fet, la realitat de vots, l'ha fet l'únic alcalde possible en aquests moments a la ciutat, no sent el futur. I, per tant, tot el nostre respecte institucional. Ara bé, no així en les polítiques. En les polítiques, i així li he fet arribar, nosaltres serem pactistes. Si hi ha
alternatives concretes, no de paraula, alternatives concretes que podem treballar, i serem d'ús i alternatius amb allò que considerem que no està bé, ni està ben formulat, ni està ben explicat.